És vida, és respirar a fons, enlairar-se, trepitjar fort. Creure que enmig dels núvols hi ets tu, i sóc jo. Alè és aturar-nos. Malgrat la realitat es desfà a cada segon, l'ara es converteix en un regal. Cada inspiració de vida em crema per dins, m'il·lumina malgrat la foscor. Sortint de la tempesta, descobreixo que no estic sol. Altres també respiren la vida.